El 25 de juliol de 2024, Netflix va superar els 300 milions de subscriptors a tot el món, assolint així un nivell que cap altra plataforma mai ha aconseguit. Econòmicament, és una de les empreses més exitoses del moment i només el 2024 va facturar 39.000 milions de dòlars. El seu valor bursàtil està pels núvols, però com ha arribat a ser una empresa tan important? Per saber aquesta història ens hem de remuntar als anys 60, concretament a Massachusetts. Estimats oients de Pla Seqüència, hem canviat de format i de localització. Des d'aquí començarem parlant-vos sobre Reed Hastings. Sí, de primeres potser no us sona Reed Hastings, però és una de les persones més importants a la història del cinema modern. És el fundador de Netflix. Aquesta empresa que tants diners ens ha tret cada mes i que sembla que se'n quedarà uns quants més. A costa del nostre temps lliure, és terrible. Reed Hastings va néixer el 1960, però abans de ser el CEO d'una empresa multimilionària va tenir un treball bastant decent. Es dedicava a vendre aspiradores porta a porta. Sí, potser si viviu a Massachusetts us heu trobat el Reed Hastings a la vostra casa intentant vendre una aspiradora. És possible, ell diu que va aprendre molt dels negocis allí, però també va estudiar matemàtiques i ciències de la computació. Però després de la seva etapa d'estudiants es va allistar a la Marina dels Estats Units, concretament al Space Corps. Sí, des d'allí, amb aquesta espècie de part benèfica de l'exèrcit, es dedicava a ensenyar matemàtiques a un poble de l'Àfrica. Sí. Han de venir els americans i el seu exèrcit a ensenyar matemàtiques als africans. Efectivament, sort dels Estats Units. Després de la seva etapa de marine, va fundar una empresa encara vigent actualment. La seva gran empresa, el 1991, coneguda com a... Com es diu? És aquesta, és Pure Software. Wow! Pure Software és una gran empresa dedicada a la depuració de software. Nosaltres no sabem el que significa. No sé si hi ha algú que ho deixi als comentaris. Sisplau, ens aniria molt bé un comentari. Deixeu comentaris. No costa res, és gratis. Tot i la seva passió per la informàtica, Reed Hastings tenia una altra passió bastant interessant en la que compartim. Sí, és el cinema. Però ell no era creador de cinema, sinó que era un gran consumidor. Creador de cinema com nosaltres, no? Sí. Ell era un gran consumidor de pel·lícules i les contractava totes a l'empresa Blockbuster. Sí, que era aquella gran empresa que tenia un munt de locals per tot el món i podies anar allí a llogar, però un dia no va tornar a la seva pel·lícula. No, però què va passar? Si tu no tornes una pel·lícula a l'empresa de Blockbuster... Has de pagar una multa. Sí, va haver de pagar 40 euros per tornar una pel·lícula tard. I des d'allí li va sorgir una idea, la seva ment es va il·luminar, les seves neurones. Sí, va pensar, com és que no hi ha una empresa de lloguer de pel·lícules que no et cobrin quan s'acabi el termini? Vale, també s'ha de dir que això és un rumor de com es va crear. Això ho ha escampat ell mateix i tal, però és una mica estrany perquè quan va sortir Netflix cobraven igualment quan tornaven a estar les pel·lícules, llavors... Nosaltres decidim creure'ns-ho, és com el Nadal. Reed Hastings era un jove emprenedor i va agafar el seu amic, el Mark Randolph, i van tenir la idea de muntar una empresa de DVD com Blockbusters, però llogant. Sí, perquè Mark Randolph és l'altre fundador de Netflix, però que ha estat ignorat perquè ell ho va deixar, crec, més aviat. Sí. Així va sorgir Netflix, una empresa de lloguer de pel·lícules, exactament com Blockbuster, però la diferència era que era per internet. Al ser més jove, tenia més coneixement de la tecnologia i va decidir anar un pas més enllà i unir-se al futur de la tecnologia. Sí, ara les pel·lícules les demanaves des d'una plataforma i te les enviaven a casa i no et multaven des del 1999 per les pel·lícules. Per posar-nos en situació, imagineu-vos que el Nil, aquí present, volgués veure la trilogia de Star Wars. A mi m'agrada molt Star Wars i vull veure les 3 pel·lícules. Doncs vaig a l'aplicació, intento llogar les 3 i em diu que no puc. No, només en pot una perquè està pagant la tarifa normal. Si jo pago la tarifa normal, només puc sol·licitar una pel·lícula, me l'envien a casa i jo ja la tornaré quan vulgui. Ara, què passa si vull llogar les 3 pel·lícules? Doncs en un mateix mes ho podries arribar a fer, però anant agafant-ne i tornant-ne, com en una biblioteca, bàsicament. Netflix va ser la pionera de les subscripcions i de les quotes. Va ser de les primeres empreses que va afegir aquest sistema de pagar mensualment.
Gràcies a això, Netflix es va començar a tornar popular i va fer-se un buit entre el mercat de les grans empreses de lloguer, aquestes que pagaven individualment com Blockbuster. Però Reed Hastings tenia por de que la seva empresa caigués algun dia i va decidir anar a fer una oferta a la competència, a Blockbuster. Al final, Netflix era una empresa relativament petita i Blockbuster era la gran multinacional. La seva intenció era que Blockbuster comprés el seu model de negoci i comprés la seva empresa, així que van allí amb el seu traje mal planxat i els hi va proposar de vendre Netflix. Sí, li van preguntar, bueno, per quants diners? Doncs Reed Hastings, amb la seva determinació, va demanar ni més ni menys que 50 milions de dòlars. Els de Blockbuster van riure, el van enviar cap a casa. Li van dir que no tindria cap futur, que ja es podria anar oblidant i que ja es podria preparar per tornar a vendre aspiradors. Aquella nit no va dormir bé el pobre Reed, però les coses han canviat ara. Irònicament, Blockbuster es va enderrocar el 2010, entrant en bancarrota, i ara mateix Netflix és una de les 20 empreses més importants del mercat. Reed Hastings ha vençut. Ara anem a parlar de com va créixer Netflix, com es va acabar de consolidar i com es va convertir en la que coneixem ara, però també de com va crear una cosa que la va diferenciar de totes les empreses, com va crear el seu algoritme. Sí, per tant, entrem ara a la secció de creixement i algoritme. L'any 2000 van crear un algoritme primitiu que s'anomenava Cinematch. És que les persones a la plataforma web de Netflix podien valorar les pel·lícules i segons això els recomanaven altres pel·lícules que havien agradat a usuaris de gustos semblants. Des del principi que els clients de Netflix podien valorar totes les pel·lícules que miraven, però li van començar a donar un ús amb aquest sistema. Però era una cosa així rudimentària que no funcionava massa bé. El 2001, amb l'efecte 2000, Netflix estava patint per mantenir-se. Va haver crisis i va haver de despatxar el 30% de tota la seva plantilla. I no només va haver de deixar sense feina tots aquells que produïen poc, sinó que també els que treballaven molt perquè no tenien una bona actitud. Sí, diu que va despatxar molta gent, però curiosament els resultats de Netflix van començar a millorar i van començar a produir més, tot i ser menys persones. Això a Reed Hastings li va agradar i va fer una tesi que era que si treus la gent que treballa o té una actitud dolenta de la teva empresa, passa a funcionar millor. Va haver una onada d'acomiadaments massius Sí. dins de Netflix i ho ha anat repetint des de llavors fins ara, que encara despedeixen a bastanta gent com a empresa. Fa un parell d'anys ho van tornar a fer. Amb totes aquestes idees i sistemes de tauró de Silicon Valley, al 2003 Netflix ja va arribar al milió de subscriptors. El 2005 arriben als 7 milions de subscriptors. Al 2006 van decidir millorar encara més el seu algoritme i van iniciar un concurs on donarien $1 milió a qui millorés el seu algoritme en un 10%. No sembla molt un 10%, però els va funcionar, fins i tot una mica més, i el seu nombre de subscriptors va continuar augmentant més ràpidament. Fins que el 2007 van fer ja el gran pas de deixar de ser una empresa de lloguers de DVDs per passar a ser una de les primeres plataformes de streaming. Això va ser molt innovador, en aquella època gairebé no n'hi havia, i ara ja no, ni tan sols havies de tenir repartidors que portessin les pel·lícules a casa de la gent. Quan ja tenien la friolera de 25 milions de subscriptors, van decidir aventurar-se al món de la producció audiovisual. Sí, el 2013 van crear la seva primera sèrie, House of Cards, una sèrie sobre política nord-americana. I sobre la seva corrupció. I confiaven tant que van fer les dues primeres temporades a la vegada, gastant molts diners en el procés. Pots posar quants diners van ser concretament? La sèrie va ser tot un èxit, però realment la idea no va ser completament seva. No, la idea la va fer la seva estimada intel·ligència artificial. L'algoritme de Netflix va analitzar totes les dades dels clients, quins actors m'agradaven més, quins directors, fins i tot quins gèneres, i va decidir que s'havia de fer una sèrie sobre política corrupta americana dirigida pel David Fincher i protagonitzada per Kevin Spacey. Així que pocs anys després en Kevin Spacey va ser protagonista d'un escàndol sexual i va deixar d'agradar tant a l'audiència, però... La sèrie ja havia tingut èxit, clar, no passa res. A partir de llavors, Netflix va continuar produint sèries exitoses com, per exemple, Orange is the New Black, que és famosa, i cada vegada tenien més subscriptors i en feien més a la vegada, més produccions. Sí, tot això ha escalat a tant que cada any fan més de 100 produccions originals de Netflix, que algunes tenen molt èxit, com podria ser Stranger Things, que s'ha estrenat fa poc, i d'altres són un desastre absolut que ni arribem a saber com són perquè no les coneix ningú. També n'hi ha moltes que són pel·lícules de Nadal.
Roc, aquest rectangle aquí queda molt malament, l'eliminaré. A banda de les produccions originals, Netflix té moltes sèries i pel·lícules que van passant amunt i avall entre A banda de les produccions originals, Netflix té un munt de pel·lícules i sèries que no són seves. Són franquícies o pel·lícules independents que van anant amunt i avall, entrant i sortint de la plataforma. Saps per què van entrant i sortint de la plataforma? Per què? Perquè va aparèixer la competència. Des de sempre, Netflix ha dominat el món de l'streaming. Però moltes altres plataformes han anat apareixent per prendre-li el mercat. Amazon Prime Video, HBO Max, Sky Showtime. També hi ha moltes productores que han vist aquest model de negoci i han decidit crear la seva pròpia plataforma, com pot ser Disney Plus o la de Paramount, hi ha un munt. Sí, n'hi ha moltes que tenen allí monopolitzats els seus continguts. Tot i això, no li han pogut fer sombra a Netflix, perquè mireu, aquests són els ingressos de Netflix dels últims anys. La corba vol dir que va bé. No sé si podré posar una corba. I aquests són d'altres plataformes que no li poden fer ombra de cap manera. Perquè Netflix veu la competència en un altre lloc que no són les plataformes rivals. No, perquè al cap i a la fi pots contractar diverses plataformes a la vegada i no passa res. Ells tenen una idea molt clara de quina és la seva veritable competència. I aquí entra el seu pla malèfic per canviar el cine tal com el coneixem. Netflix estrena directament les seves produccions a plataforma últimament en lloc de passar per les sales de cine. La seva idea i la seva filosofia és que tot el rato que tu estàs al cine és rato que no estàs veient Netflix. Sí, hi ha algunes excepcions que han fet amb propostes que sabien segurs que tindrien èxit als cines i per tant seria un benefici, com les guerrilleres K-pop que ho van estrenar de després. Sí, o Frankenstein, però tot això són excepcions. La majoria de pel·lícules, com les 300 pel·lícules nadalenques que treuen cada any, no van al cine. No van al cine. Tu què en penses, Roc? Doncs jo opino que això de que tot el temps que estàs al cine no estàs veient Netflix, no sé, al cine cada pel·lícula resulta més cara que pagar la subscripció i anar a veure una pel·lícula de tant en tant realment no afecta a que tu estiguis veient Netflix des de casa. Clar, és una experiència diferent. Si tu vols veure una pel·lícula que no és molt espectacular visualment o el que sigui, ja t'ho veus a casa. I al cap i a la fi, realment a Netflix el que més abunden són les sèries. El que s'enganxa la gent és de les sèries, no les pel·lícules. Sí, tot i que, mira, és curiós que estrenaran l'últim capítol de Stranger Things a alguns cines concrets dels Estats Units. Ah, això ho fan amb algunes sèries. Sí, com serà tan espectacular i serà tan llarg i la gent té tantes ganes... Que l'última temporada va ser de 2 hores i mitja o alguna cosa així, no? Sí, són pel·lícules ja. Però Roc, actualment com està Netflix? La veritat és que no ho sé, però podríem entrar a la secció Netflix actualment. Ara sí, actualment Netflix no té ben bé el monopoli de les plataformes, comparteix amb altra gent, però no té problemes a l'hora de pujar els seus preus, cosa que és curiosa perquè... Només l'estiu de l'any passat, d'aquest any, de 2025, van pujar el preu de la versió sense anuncis de 8 euros a 14. Clar, molta gent es va haver de replantejar si continuar fent servir aquest servei, que total que no s'ho van replantejar, van seguir pagant igualment. Sí, també fa poc ha tret el pla amb anuncis, que tu pots pagar el mateix que pagaves abans, però tens anuncis. Ja, és curiós. I els anuncis són invasius o són... Són bastant invasius, sobretot quan estàs veient una sèrie emocionant, t'apareixen allí... Antonio Lobato! En clímax. Sí, en moments importants. En compramostucoche.es consigues la mejor oferta. Fàcil, ràpid... Estan una mica quadrats, potser hi ha un canvi de seqüència i t'ho posen allí, però igualment és raro. I sembla que estan apostant bastant per als anuncis, no, Netflix? Sí, hem llegit abans que Netflix el que pretén fer és incrementar els seus ingressos en anuncis per 2030. Cosa curiosa perquè dic jo que podria simplement voler que la gent pagui el seu servei superior. Bé, sembla que Netflix continua tenint els seus usuaris completament enganxats a les seves sèries i pel·lícules i que així continuarà sent durant molt de temps. En aquest aspecte de mantenir els seus clients enganxats perquè continuïn pagant, Netflix fa grans esforços, com amb el seu algoritme, que ha evolucionat fins al punt en què et canvia les portades dels continguts segons les teves preferències.
Si a tu t'agrada molt, per exemple, el Leonardo DiCaprio, te posarà les portades de les pel·lícules on surti el Leonardo DiCaprio amb la seva cara allí en gran. Si totes les pel·lícules on aparegui, allí. Allí estarà. O Això- si t'agraden les pel·lícules romàntiques, te posarà l'escena del petó de portada. Clar, això implica que fan moltes portades diferents i l'algoritme les va posant. De fet, el seu algoritme, ja en parlarem un altre dia, però està tan perfeccionat que fa ell les portades de les pel·lícules. Com que les fa ell? Amb intel·ligència artificial seleccionen els frames, basats en la simetria, els colors i tot, afegeixen les lletres de la pel·lícula per damunt i fan així la portada. Així no han de torturar els creadors creant centenars de portades per a Netflix. I així poden despedir a més gent. Sí! Cosa que li agrada molt al Reed Hastings. També han tingut altres iniciatives que no han funcionat, que eren els Netflix Shorts, que eren fragments de pel·lícules que tu scrollejaves i els tenies allí a l'aplicació de Netflix. És que no tenia massa sentit, en la meva opinió, això. No, Fer-te sobretot spoiler de pel·lícules perquè sí. quan tens a tot arreu els fragments igual, no cal entrar a l'aplicació de Netflix. Doncs fins aquí aquest primer programa en aquest format. Esperem que us hagi agradat. Doneu like. Feu tot el que s'ha de fer, subscriviu-vos, el que faci falta. I també, sisplau, ens agradaria feedback. Us agrada la decoració? Us agrada el tema sobre el que hem parlat? Voleu que tornem a la ràdio com abans? Doncs dieu-nos tot el que us ha semblat. Doncs fins aquí el vídeo. Per aquí us deixem exemples de l'antic format perquè pugueu comparar. I enviar-nos feedback. Perquè ens agrada el feedback, Roc. Molt. Tot això es fa temps perquè tingueu els vídeos aquí i podeu entrar-hi, així que... Sí, entreu ja o tanqueu l'aplicació i aneu a fer les vostres coses. Va, jo marxo ja. Jo no.